Som un club que el noi que, o noia, o noies, perquè cada vegada tenim més noies, el que vol vindre a jugar, juga i jugarà fins als 18 anys. Això és el que es trobarà. I un grup de gent pues, que és com una família, els entrenadors, que ho vivim com una família. He soñado tantas veces como sería mi vida contigo. Y es que yo me siento como iluminado, enamorado. Me quieres, yo te quiero, entonces ¿por qué no estar juntos? Caminemos de la mano, conquistaremos el mundo. Te sientes. He bailado bajo la lluvia, he sentido la luz del sol, he tenido la sensación de que me quieres. Si perdí eso me ha hecho grande, si no te ahora sé quién soy. Ahora entrego mi corazón. Record that's much cooler than mine. Ooh, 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 ooh.
like ever. No! The girl of your dreams, she's just 10 steps from me. She's the one. And now everybody's dancing around, and the music's so loud, you're so hot. Oh. L'Ajuntament es va deixar el pavelló de Can Balsac i tenint un pavelló, home, tens moltes més facilitats que no en un pati de futbol. I bueno, i vaig començar i el meu tarannà de sempre ha sigut fer escola de bàsquet i bueno, i a partir d'aquí, tenint el pavelló ens ha ajudat molt a fer un club com a escola de bàsquet, o club-escola de bàsquet.
és el que som. I dos futurs, veus, futur? Ganes de treballar... Futur, home, quan tens nanos de 4 o 5 anys i tens molts i tal, doncs futur. Doncs clar, sempre hi ha futur amb això. I cada vegada més. Take my hand and fly me to another place.